Anem a canviar de tema i anem a parlar de la Marina Rossell. La Marina Rossell és una cantant que va néixer a Tarragona, al Vendrell concretament, i que porta ja gravats dos long plays a les seves espatlles. En un d'aquests long plays, en el darrer, l'anomenat Penyora, la Marina va cantar una cançó amb la participació de el que molta gent podria entendre com la seva rival, en aquest cas la seva amiga Maria del Mar Bonet. I per primera vegada, després de la gravació d'aquest long play, nosaltres hem aconseguit, i penso que molt d'acord per part d'elles dues, que la Marina i la Maria del Mar cantessin juntes un altre cop i en directe aquesta cançó que es diu Corrandes. Anem doncs ara ja a veure, abans de parlar amb la Marina Rossell, la seva participació al nostre programa Cantant Corrandes amb la Maria del Mar Bonet. Si voleu ballar corrandes, us encantaré, Déu meu, que les duc a la butxaca, enfilades amb un fil. Si les trobeu encertades, que el riure fan esclafir, no haurem perdut la jornada, perquè el riure obre camí, sí! Mai l'aventura d'una pera fins al bord. Són tants i tants els que hi guanyen, arrenglerats i fent torn. Els pagesos que protesten tenen tota la raó. Dels productes de la terra s'enriqueix el bo i ells no. Si els creus a ells, però aquells estats on manen fan negoci de posers. I la guerra quan esclata, els que la van preparar han posat de gat a maula, s'estranyen del pet que fa. Dels negocis amb matxines mata ocells, per cada arbre que ens aterren se'n regiren els budells. Si deixem que els tècnics duguin el carro pel pedregar, se'ns vendran per quatre peles l'aire i tot de respirar. Que ja en queden pocs barrals. Què faran ara, pobretes, les grans multinacionals? No hi ha remei sense l'acto, diu la gent que hi té cabals. I alguns esquerrans s'ho passen, els que són curts de gambàs. Ah! Tothom ha d'entendre perquè el progrés vagi fi és que les dones són homes però de sexe femení. Tots els homes han d'admetre, bé que els costi bé que pli, que els homes són unes dones però de sexe masculí, sí! I en tot temps ens fa costar. Qui la dona la rebassa, arrabassar-la és un crim i és una impertinència donar-nos el que tenim. Veia el mar.
No tornaran els anys grisos que tot un poble cap cop s'empassava la saliva sense gosar dir cap mot. Llibertat és alegria, que rigui i canti qui vol. La grisó mai més no estalvi, la llum esclatant del sol. Catalunya, Catalunya, ara que t'has desvetllat i t'has retrobat sencera des del camp fins a ciutat, no deixis que t'entrebanqui el camí que t'has triat, que cap manaire et retalli els espais de llibertat. La Marina Rossell, la Maria del Mar Bonet i també l'acompanyament d'en Xavier Batllés i de Víctor Cortina amb una cançó que té lletra d'en Jordi Sassanedes, el poeta català. Aquestes han estat les corrandes i aquesta ha estat per primera vegada, després de la gravació d'aquest long play anomenat Penyora, la presència conjunta i cantada en viu de Maria del Mar Bonet i de Marina Rossell. Hola, Marina. Per què se't va ocórrer o a qui se li va ocórrer això de cantar conjuntament amb la Maria del Mar Bonet? A la televisió o... En general, no, a la gravació del disc, que va ser el primer moment en què ho vau fer-ho. Meva, se m'ocorre a mi, jo ja tenia ganes de cantar alguna cosa, alguna peça, alguna vegada amb la Maria del Mar, ja en el Palau, en l'Èpic Palau, després també en el Romea, de fer alguna cosa conjunta, però sempre va haver problemes per part de la Maria del Mar, que cantava en altres llocs, quan jo cantava al Palau ella cantava a València, quan jo cantava al Romea ella cantava a Madrid, crec, i mai es havia pogut donar, fins que vosaltres... Ens heu cridat a musicar l'esprit. Ho hem aconseguit. De fet, ho hem aconseguit perquè vosaltres heu volgut, perquè si realment vosaltres haguéssiu dit que no, això vol dir que esteu interessades o que us fa gràcia el fet de cantar juntes. Quan molta gent pensa que la Marina i la Maria del Mar són rivals, en definitiva són, diuen que les dues millors veus que hi ha en el país i que, lògicament, si són les dues millors, per saber qui és la millor hi ha d'haver-hi una rivalitat. És això cert? Jo diria que això passa en els festivals d'Eurovisió, ni nosaltres no estem en aquesta òrbita. La Maria del Mar i jo som amigues de sempre. Estaves parlant, o citaves com a anècdota dels festivals d'Eurovisió. Tinc entès que enguany es munta a Brussel·les, el mateix dia del festival d'Eurovisió, un contrafestival d'Eurovisió. Sí, a final d'aquest mes es fa a Brussel·les un contrafestival on hi haurà gent més o menys representativa de tota Europa. No serà un festival competitiu, ni es donaran premis com en el festival dit d'Eurovisió, que ja saps tu que hi ha tants pinglados i tants interessos de discogràfiques i tal. I jo crec que és com molt interessant i jo ho valoro molt positivament en tant en quant d'alguna manera hi haurà la participació en aquest cas de cultures marginals. Com ara? Com ara els bretons, Occitània, Catalunya o Països Catalans. Etcètera, etcètera. Etcètera, etcètera. Però això està pensat com a contrafestival d'Eurovisió, és a dir, es fa el mateix dia i també es fa mitjans televisius o no? No, es diu que es farà alguna filmació pirata, tant de televisió com de ràdio. Però no, com oficial no. Sí, no serà allò d'aquella oportunitat pels 300 milions de televidents que no s'acostuma a dir. La Marina és una cantant polèmica i és un personatge polèmic arreu on va. La Marina, una de les anècdotes o una de les històries que ha passat amb ella és que arreu de la seva actuació d'aquell primer Palau famós, ho recordaràs, es va tancar el Palau a la cançó catalana. Després ha passat molt temps, la junta directiva del Palau ha canviat, de fet ha canviat la presidència del Palau, de l'Orfeo Català, i ara el Palau sembla ser que s'ha obert ja d'una forma definitiva, no només a la cançó, sinó actes de tipus cultural que tinguin, en fi, que mereixin l'estar ficats allà dintre. A tu et va crear realment molts problemes o traumes personals el fet de que el Palau, a partir de la teva presència, vetés una sèrie de cantants? Problemes no, però és una mica mosquejant, perquè en definitiva jo no vaig fer res de l'altre món en el Palau. Jo vaig cantar, vaig fer un recital normal, al final la gent va participar amb el que fèiem nosaltres a l'escenari i la gent va cantar, en definitiva va tenir un paper actiu i llavors, d'alguna manera jo crec que ells, el senyor Maragall en aquell temps, buscava alguna xispa que fes que es tanqués el Palau o un sector determinat i ens va fer servir a nosaltres, no? A mi concretament.
De fet, amb la nova presidència de l'Orfeó Català, sembla que hi ha hagut una aproximació entre els cantants més prohibits, com eres tu, com era el Cisa, com era el Pau, i la nova junta o el nou president de l'Orfeó. Crec que inclús va haver-hi un sopar, no? Sí, hi va haver un sopar, molt bo. Molt bo. Un sopar on se'ns va oferir fer un festival en el Palau de nosaltres tres. És una cosa que encara l'estem estudiant, encara que no crec que es pugui dur a terme. Per què no es pot dur a terme? Perquè tots tres fem coses molt diferents. És molt difícil agafar una data concreta, fer un muntatge i tots tres cantar. Això no vol dir que algun dia ho fem. Per altra part, també hi ha que en el Palau, encara que ara és evident que hi ha una junta més demòcrata, continua cobrant uns lloguers molt elevats, de 180.000 pessetes per cada recital, inclús continua igual que quan vaig cantar jo, cobrant 40.000 pessetes més si fas una gravació, 40.000 més si utilitzes un cenital, en fi, que és molt car, no? Perquè, evidentment, suposo que l'utilització del Palau, i ja que estem al tema parlem-ne, sí, va molt condicionada al fet de que a Barcelona no hi existeix un exacte auditori capacitat, és a dir, amb prou localitats, perquè hi càpiga molta gent, i també que tingui una acústica digna a l'hora de cantar. Aleshores, s'utilitza el Palau, que en principi no, potser no va estar construït per això, no va ser utilitzat per això. Però si existís un altre auditori, creus que aquesta febre que hi ha la gent de voler cantar al Palau existiria? No sé. Fa maco cantar al Palau, tu sí, fa molta il·lusió. Sí. Sí, és que és molt maco el Palau. Sembla que d'alguna manera estàs com en contacte amb els teus orígens o amb els teus antepassats, no sé, et connecta amb tot un munt de connotacions, no? Uh-huh. És un local molt agradable de cantar. Està fet per això, per fer música. El Palau dels Esports, per exemple, no, i llavors és molt desagradable cantar al Palau dels Esports o en un lloc on no reuneix les condicions necessàries, no?, per poder fer un recital o música. Encara que ha passat el temps, jo quan alguna vegada he anat al Palau i quan se cita, sobretot entre el personal, el nom de la Marina Rossell, salten les xispes. Diuen que la Marina va pintar les parets, que va embrutar el camarí, etc, etc. Ens ho pots aclarir això d'una vegada? Perquè sembla que hi ha molt mala fe a l'hora de Palau. Quin rotllo, quin rotllo. Jo no vaig pintar res. Ja n'hem parlat amb tu, inclús. Jo no vaig fer, no vaig pintar, diuen que vaig pintar allò de llibertat d'expressió en els camarins. Això no és cert, ni vam tancar cap cadira. Jo diria que el que deia abans, no? De que buscaven una mica algú, com es diu, cap de turc, no? Uh-huh. Per doncs agafar i tancar el Palau i tal, no? I ens vam fer servir nosaltres. Va ser un recital normal, la gent que va assistir ho pot atestiguar, no? Va ser un recital normal. Marina, finalment ets la cantant feminista, com es diu? Pregunto. Jo sóc feminista, el que passa que no m'agradaria ser la cantant feminista. Jo m'agradaria ser la cantant universal. No em sento capaç de ser una bandera de cap grup, ni de cap partit, ni de ningú, no? Potser no te'n sents, però t'hi fan, és a dir, jo he assistit a recitar el seu darrerament i evidentment hi havia presència feminista allí i reivindicació feminista, és no només la presència asseguda, sinó que quan cantaves la gavina s'agafava en certa manera com un himne feminista. Sí, bé, a mi em sembla positiu això, jo estic molt contenta, em va sorprendre inclús a mi, no? Jo estic molt contenta perquè fins ara tots els recitals de cançó han estat una miqueta el típic, diguem, militant que va allà i encén un llumí, jo mateixa ho he fet quan canta algú de la cançó i tal. Llavors el fet de que en el Romea o allà on sigui les dones es facin un recital seu em sembla molt positiu perquè mai ha passat a la història de la cançó. Llavors jo crec que ja comença a ser hora que a més les dones surtin al carrer i s'expressin i adoptin una postura davant un fet musical, per exemple. No? Aquesta gavina de la qual parlàvem, que és una de les cançons més conegudes de la Marina Rossell, és una cançó en principi escrita d'un home o una dona, és una cançó d'una manera molt coneguda, molt tradicional, que en els recitals, com deia ara la Marina, i en els recitals d'ella i sobretot en actes de tipus feminista, sembla ser que ha estat agafat com un himne reivindicatiu. Anem a escoltar la Marina Rossell, que fa un moment ens parlava, anem a escoltar-la cantar aquesta cançó tan característica, aquesta manera tan popular, la gavina. Thank you.
voltant fins arribar a la platja assolellada, platja de dolços records, on dia i nit hi fa estada la nina dels meus amors. Quan la veig prop la quieta onada, doli la besada que li envio més per bé. Digues-li que sento dolça melangia, prop la quieta onada, doli la besada que li envio més per bé. Digues-li que sento dolça melangia i que n'ella penso tot moment. És una cançó i una interpretació que a mi encara, cada cop que la sento, i això que l'he escoltat moltes vegades, em posa la pell de gallina.